Els gestors administratius hem demostrat la nostra professionalitat i utilitat per a la societat. Hem estat propers a les necessitats urgents dels nostres clients i hem actuat de forma pràctica per resoldre els seus assumptes en moments molt difícils per a tothom. Us volem agrair la vostra dedicació a l'hora de gestionar l'allau d'urgències que hem rebut i a la vegada us encomano a seguir desenvolupant la vostra feina amb la mateixa professionalitat com fins ara.